Per tal de treure el màxim rendiment als fons europeus Next Generation, la Diputació de Tarragona està liderant prop d'una vintena de projectes de turisme sostenible per la captació d'aquests diners al món local. De moment, el pressupost conjunt d'aquests projectes és del voltant de 100 milions d'euros i la Unió Europea en finançarà els que resultin escollits. Entre els objectius d'aquests destaquen, per exemple, millorar espais d'infraestructures públiques, regenerar el litoral o restaurar ecosistemes. Es persegueixen, per exemple, millorar espais i infraestructures públiques, realitzar actuacions d'envelliment, crear activitats i productes o desenvolupar nous productes lligats a una oferta complementària, per exemple, el sol i la platja, regenerar el litoral, millorar espais i infraestructures públiques, realitzar actuacions, doncs, com crear activitats i productes a desenvolupar lligats a aquesta oferta, com us deia, complementària, que ajudin a la desestacionalització, restaurar els ecosistemes. Clar, veiem que va molt lligat, no, amb el que es convoca, que és aquest turisme sostenible i fer aquest equilibri entre el turisme i la sostenibilitat també ambiental. A més, la Diputació també impulsa dos nous projectes propis, la millora en un nou tram de la Via Verda de les Terres de l'Ebre i la creació d'una plataforma turística pionera que permetrà que els diferents agents d'aquest àmbit d'activitat, a través de la intel·ligència artificial, puguin prendre decisions sobre la seva oferta turística i el seu negoci en base a dades.